Pues, molt bon dia, pues avui m'acompanya en aquesta roda de premsa Carles Peiró, que és el conseller del Consell de la Infància del Col·legi Joan 23 de 6è de primària, i Roser García, que és consellera del Consell de la Infància del Col·legi Abat Sola de 5è de primària. Van a presentar-vos, i anem a presentar-vos, una experiència que hem fet als centres educatius dels alumnes de 5è i 6è de primària, que va ser en els centres del Botànic Avenilles, en el centre Martorell, Joan 23, el centre Mondúber, la Abat Sola, Borja Jesuïtes, el Maria Sánchez Suárez de Calderón i los Naranjos. Aquest magnífic fullet que veieu ací són tots els raps fets per les classes dels centres participants a Mateu del dia de celebració del Dia Mundial de la Pau. Com sabeu, és un dia que se celebra el 30 de gener, que tots els anys tots els col·legis treballen i participen per recordar la importància de la pau al món, que se fa aquest dia, el 30 de gener, perquè és l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi, que el seu missatge era amor universal, no violència i pau. A proposta del Consell de la Infància, es va realitzar un taller online amb tots els centres participants, amb el rapero Alfons Pérez Malparlat, a qui li agraïm la seva participació i implicació en un taller creat ad hoc és professor pels escolars, que després ells vos en parlaran. Comentar-vos que avui és un dia històric per l'Ajuntament de Gandia, perquè per primera vegada participen en una roda de premsa els consellers. Ara només mos falta, si Carlos, salari, com tenim els regidors, ja que passeu, perquè ja ells han passat per tot, per anar a la ràdio, per fer un magasin, i ara avui pues, és la seva primera roda de premsa, que és un tema que no és fàcil. Jo la primera vegada que vaig fer una roda de premsa tenia taquicàrdia, o sigui que, per tant, és d'agrair-los molt el seu. Com comentava, aquesta és una proposta que va fer el Consell de la Infància, que el que se va realitzar va ser en la data del 29 de gener, en Alfons Pérez Malparlat, que va fer un taller online que els centres educatius van connectar i van rebre com es feia aquest taller, i a partir d'ahir ells van fer les seues propostes, en la classe van elaborar el seu rap i després va haver una posada en comú i van poder presentar-los a tots els companys de tots els centres educatius. És un treball que ha quedat molt bonic, jo crec que paga la pena llegir-los, jo recomano a tots, és molt, molt interessant. I sobretot, pues, al final també Malparlat va fer un xoquet resum, i en aquest resum el que deia al final diu: estic orgullós dels vostres raps, sou uns artistes. Això ho deia als xiquets, als centres educatius, a les classes que han parlat. Gràcies, com no, al professorat, que sempre aquestes propostes que portem endavant les fiquen en marxa, als pares i mares també dels consellers, com no, a les tècniques del meu departament. I, bueno, i ara ja li vaig a passar la paraula a Carles Peiró, membre del Consell de la Infància, que va explicar-nos una miqueta com s'han fet, com se va prendre aquesta decisió. Pues el Consell de la Infància, tots els dies assenyalats fem unes propostes, no? Fem propostes per a cada dia assenyalats de l'any. I pues, en aquell cas va ser el Dia de la Pau i va sorgir la proposta de fer un taller de rap en tots els col·legis de Gandia. I pues, aquesta proposta es va fer i tots els raps que es posen en un llibre, que és este, i ja està. Molt bé. I ara per Roser García. Primer es van enviar una fitxa i després un vídeo en el que m'ha parlat explicava un poc els passos que havien de seguir per a poder construir un rap. Després també ens van enviar un vocabulari per a poder crear el nostre rap i pues, van crear el nostre rap. Després ens van connectar i ja pues, els van fer els raps. Ha sigut un treball mateix que ha quedat, la veritat, que té molt de valor, jo crec, no solament per el treball que han fet els centres educatius, sinó per el contingut que tots ens parlen, vale? De que hi ha que lluitar per la llibertat i que no podem oblidar que la pau és felicitat. I bueno, pues agrair als nostres consellers que estiguen així, sobretot diguin importància que de la seva participació
Mari, sobretot avui en aquesta roda de premsa, jo crec que és la primera vegada que es fa des de que tenim els consells, però també de congratular-nos de tindre uns consellers tan preparats i ja dic que, bueno, ara només no ens falta dir l'alcaldessa que ja que es fiquen en nòmina, eh? En que sí, per a què? Pues ja, pues moltes gràcies i molt bé. Perfecte. Molt bé. Molt bé.